coneix, Dani, si li fem una entrevista a Miquel? Per què? Perquè ha fet un llibre, el Bandarra. El llibre porta una proposta didàctica, com que als mestres ens agrada sempre mirar formes d'ensenyar, que inclou un joc de taula per a que els xiquets aprenguen jugant. Has clavat música en el llibre. I això com se canta? Pues hem posat música sense ficar ningú disc. Això com pot ser? Este llibre m'agrada, eh? És que a mi me l'havies passat així en un full i ara que el veig així tan rebonic i té dibuixos, té un munt de dibuixos que els ha fet una xica que té un nom com si fora valenciana però és gallega. De les dones, moltes vegades no han dit tota la veritat, perquè de dones sabudes i de dones intel·ligents han hagut moltes en la història. Jo ara vos deixo amb dos, les protagonistes d'esta història. Del corral i del carrer, de la figuera i la parra, i la flor del taronxer. Hi havia un bonic que era un perill perquè volia bussejar. Es va tirar al mar i el quasi va ofegar. No sigues conill, gripau, conillas ni gallina. La vida no és aixina. La vida no és aixina. La vida no és aixina. Que dormi. La vida no és aixina. Vosaltres. La vida no és aixina. No ho sé. Vosaltres. La vida no és aixina. Potser, vegeu una fada i ja en contareu si fa coses bones o coses dolentes. Escolteu, escolteu. El llibre està ple d'objectes màgics i nosaltres, els valencians, som una cultura que tenim molt present la màgia. Chacarracachac, la pinta és de plata, chacarracachac, i el moño és d'or. Chacarracachac, no em toques la pinta, chacarracachac, i el moño tampoc.